família, home, nens i nenes, avui el que us proposo és fer dos jocs molt senzills en paper. Mireu, el primer joc només necessitarem un full, d'acord? I el que farem serà doblegar-lo per la meitat. Llavors, el joc consisteix en que l'altre, un jugador, el primer jugador, dibuixa una marieta en el seu interior, sense que els altres jugadors vegin on ha posat la marieta. Qui diu una marieta pot ser un cargol o qualsevol altre dibuix que us agradi fer. Val? Per exemple, jo ara les faré la marieta. Val? Faré una marieta molt senzillota i la dibuixaré. Veieu? No sé si es veu ben clar. Aquí. Doncs, quan ja té la marieta dibuixada, tenc el paper, que així d'aquesta manera ja no es veu que hi ha dins amagat el dibuix, i li passa el següent, el jugador que li tocarà. Llavors l'altre jugador ha d'intentar endevinar on pot estar la marieta que ha dibuixat el primer. I llavors ho farà, doncs dirà, jo a mi em sembla que deu estar en aquesta part d'aquí del dibuix. El que farà serà agafarà el llapis, apretarà fort, val? I intentarà mirar a veure si hi ha la marieta atrapada. Què hi ha? Hi ha la marieta atrapada? No. Sabem on t'ha posat el dibuix ell de la rodona, perquè es marca en el paper. Ara aquí no es veu, però si jo agafo una mica d'un llapis i li passo per sobre, veieu com queda, com està la rodona marcada. Veieu? Si apretem fluix, això no es veurà, però hem d'apretar fort, d'acord? I llavors dirà, no, no, aquí no hi és la marieta. I llavors el jugador que ha fet la marieta tornarà a fer una altra marieta per veure si l'altre jugador el pot endevinar. Farà la següent marieta i així fins que un dels jugadors descobreixi la marieta. Ha dibuixat la marieta i li passa el full al jugador. El que farà el jugador és intentar endevinar on està la marieta, com hem fet abans, apretar ben fort, i ara sí que ha endevinat on està la marieta. I jo, perquè si jo ho faig així com he fet abans, amb el llapis, veieu com sí que, ara sí, la veieu, com sí que està el cercle marcat. I aquest és el joc de la marieta, un joc ben senzill amb un simple paper. El següent joc que us proposo és el següent. Agafarem un altre full i dibuixarem un circuit. Un circuit que pot ser o molt llarg, o molt curt, o molt difícil, o molt fàcil. Jo el que faré serà, per exemple, una coseta molt senzillota, que hi haurà un principi i un final. Aquí on hi ha la línia serà el principi. Mireu, com aquest. Veieu? Llavors, ara per torns, el jugador posarà fulla a terra i agafarà uns colors que no us he dit que necessitaríem. Uns plastidecos, unes fustes, uns rotuladors, el que tinguem. Val? Llavors, el primer jugador el que farà serà posar el llapis a sobre del full, en aquesta posició recta, i intentarà tirar-lo endavant i fer una línia el més llarg possible. I el següent jugador farà exactament el mateix. Agafarem aquí i farem una línia el més llarg possible. Veieu? Ara hem fet aquí, no sé si es veu molt clar, hem fet aquí dues línies. I així aniríem fent cada jugador. Quan ha acabat un, continuaria el següent. Allà on ha acabat la seva primera línia, tornarem a tirar i tornaria a fer la línia. I així fins arribar a baix de tot. I el primer que arribi, veieu que aquí, si es veu, aquí hi ha la línia, el primer que arribi a l'arribada és que ha guanyat. Espero que us hagi agradat aquests simples jocs en paper i que vagi tot molt bé, família. Ens veiem un fins un altre. Vinga, adeu!